Bueno, pues entrem directament en el tema del conflicte a Síria, no? Sí. Doncs una mica has estat allà, has estat sobretot a Alepo, no? Sí, sí, sí. Bueno, una visió general del conflicte. Què hi ha de diferent en els processos que s'ha viscut al món àrab, en les diferents revolucions o revoltes àrabs, amb el conflicte que hi ha a Síria en aquest moment? Bueno, és evident que als altres països àrabs, d'una manera o altra, les anomenades revolucions no han acabat en grans banys de sang, cosa que a Síria, doncs sí, s'ha transformat en una guerra. No estic dient que les altres revolucions hagin estat la perfecció com a revolució, perquè, per exemple, a Egipte sembla que les coses no han canviat gaire, però en qualsevol cas no hi ha hagut el bany de sang que està havent a Síria, no? Llavors, la situació és molt, molt greu. Moren més de 100 persones cada dia. El país s'està enfonsant, s'està destruint totalment. I està com una situació, ja des de fa mesos, està fins i tot militarment bastant estancat, no? En què ni uns ni altres avancen, cosa que està perpetuant el conflicte. Ningú actua d'una manera clara, tothom parla amb paraules vagues, però en principi no es veu un final proper en el temps. Clar, has parlat d'uns i altres. Podries fer una petita radiografia de qui són aquests uns i qui són aquests altres? Bueno, és complicat, no? Bueno, els uns són, està clar, Assad i el règim. Principalment, bueno, l'exèrcit regular està format bàsicament per soldats sunnis, però la cúpula militar és xiïta, perdona, alauita, és de la... Llavors això conformaria l'exèrcit. Ara hi ha milícies populars també, de protecció. I l'altra banda és una mica una amalgama que ningú sap ben bé què és, però s'anomena Exèrcit Lliure de Síria. Llavors aquí hi ha tots aquests grups que es van alçar en armes en un principi, quan la revolució es va tornar violenta, però als quals s'hi van afegir els grups aquests jihadistes, islamistes, amb presència estrangera. Allà diuen que si tu vas a parlar amb l'Exèrcit Lliure, amb els siris que es van alçar en armes en un principi, et diran que respecten moltíssim els jihadistes, però que no comparteixen les seves opinions polítiques. Diuen que necessiten la seva presència militarment, perquè militarment són els que realment avancen, els que realment estan mantenint el conflicte i els que permeten pensar en una possible victòria cap al bàndol rebel. Però clar, es convertirà en un problema si algun dia fan caure el règim d'Assad. Què passarà no ho sabem, però fins i tot els grups rebels tampoc són una unitat, no? Pràcticament qualsevol pot muntar una brigada, una unitat militar, i amb els objectius que ells vulguin, ells poden decidir on van a atacar, on no van a atacar, etcètera, no? I sembla com que no hi hagi una unitat, no hi ha un lideratge, no hi ha una jerarquia militar. Això fa molt més complicat tot. Ja, ni fins i tot allà et poden dir quants grups hi ha, de quines tendències, ni quins objectius tenen, ni com es financien. Sunnis, clar, ells són el 90% de la població. Els rebels són sunnis, no? I el component religiós és sunní. Quin tema hi ha aquí? Per exemple, l'exèrcit, el soldat ras, en la seva majoria és sunní. I molts dels soldats intenten marxar, intenten desertar, no? Problema que hi ha algú darrere seu que si veu que marxes et fot un tret al cap, no? Però és una de les armes que pot inclinar la balança en aquesta guerra, perquè en realitat hi ha moltes desercions cada dia. Pot ser que aquest sigui el tema que acabi
d'inclinar la balança, no ho sabem. Hi ha els kurds, que són com 2 milions de persones, i els kurds hi ha dos, es poden dividir en dos, els d'Alep i els del nord-est. Els del nord-est han establert una autonomia de facto amb les seves pròpies institucions, les civils i militars, i estan... han utilitzat una tercera via, que és la de la no violència, han anat fent fora el règim a base de rodejar el règim allà on estigués i dir-los marxeu d'aquí. Això els ha portat problemes amb els rebels, perquè els rebels pensen o han pensat o poden pensar que estan a favor del règim, però en principi, clar, ells es van revoltar contra el règim a Kamishli fa molts anys, i sempre han estat perseguits pel règim com a tal, com a kurds. El règim mai ha permès cap tipus d'autonomia, que és la seva aspiració. Després hi ha Alep. Alep és una altra cosa, perquè Alep, clar, està enmig de la ciutat, als barris kurds, i estan més... diguéssim que la merda els hi arriba per tot arreu, no? Llavors ara mateix han fet un pacte amb els rebels i ara estan lluitant contra el règim a dintre dels barris kurds. També sorgia era el tema de s'està islamitzant el conflicte per alguna banda. És el que deia, els grups islamistes han guanyat molt de terreny, sobretot perquè són els que militarment tiren endavant, no? Els rebels, com et deia, et diuen que són necessaris. I la gent fins i tot té ganes de... molta gent que abans estava a grups més liberals o que havia començat amb les armes per un simple fet de revolucionari, ara està intentant entrar als grups islamistes perquè els grups islamistes paguen millor, et donen millor menjar, etc. No? O sigui, hi ha millors condicions per lluitar, no? S'està islamitzant, està clar, està clar. I aquí hi ha un altre tema que és sobretot el que passarà després de si és que cau Assad, què passarà després, no? Perquè hi ha molta gent que diu jo no vull una Síria islàmica, perquè els siris no són així, no? No volem ser Afganistan, no? I molta gent diu que lluitaran contra els islamistes un cop s'hagi acabat això. Hi ha gent que especula i diu que els islamistes marxaran amb la jihad a una altra banda. No se sap, però si es queden pot haver un conflicte bastant greu entre ells. Una segona guerra. Al principi, quan va estallar la revolta a Síria, era el perfil d'un jove d'esquerres que volia una democràcia. Ha sigut d'aquest jovent o d'aquests inspiradors de la revolta amb l'Assad? Bueno, continuen treballant, són d'activistes, són molt actius en xarxes socials, mitjans, estan fent diaris, teles, continuen intentant mantenir aquell esperit romàntic de la revolució, però és molt difícil perquè no tenen armes i no volen tenir-ne. Llavors aquí està clar que sobre el terreny el que té les armes és el que mana, no? O sigui que si els grups islamistes són els que militarment avancen, seran ells els que diguin què passarà aquí un cop sigui nostre, no? En aquest sentit, poca cosa tenen a dir els activistes. És una lluita perduda. Pots parlar d'altres ajudes externes, tipus la que has parlat ara? S'està parlant molt. Allí sobre el terreny no et diran mai d'on treuen els diners o les armes. No et diran mai. Se sap que venen moltes des d'Iraq, moltes des del Líban, algunes des de Turquia, però no t'ho diran mai. El que sí que et diuen és que les ajudes externes han donat suficients armes com per mantenir la guerra, però no han donat suficients armes com per guanyar la guerra. Com és el tema de refugiats a Síria? Perquè sembla... al Líban sabem, però tu has vist tot aquest procés de refugiats i tens dades més o menys de quanta gent ha marxat? Hi havia 1 milió de refugiats fora del país i 2 milions de desplaçats interns, algo així. Clar, Alep, la situació a Alep és dramàtica, no? O sigui,
morters tot el dia, bombardejos aeris, escuts de tant en quant. És insostenible. Sí, és insostenible per la vida. No es pot fer una vida normal, no hi ha una vida normal, és supervivència. La gent marxa. Hi ha molts tipus de desplaçats. El que agafa i se'n va des d'Alep fins a Turquia. El que agafa és que se'n va d'Alep fins a un poble de proper. El que se'n va des d'aquí poble proper fins a la frontera. El que se'n va... La situació és terrible, no? Llavors hi ha molt desplaçat intern i ha, no sé, a Turquia hi ha 17 camps de refugiats, em penso, aïllats pel govern turc, no et deixen entrar com a periodista. A Jordània hi ha un gran camp de refugiats, al Líban hi ha refugiats, a l'Iraq hi ha refugiats, un altre drama. Hi ha palestins que estaven als camps de Damasc i ara estan refugiats en una altra banda. Un altre drama, que a veure com acaba el tema, no? Però és que quan acabi la guerra, si és que acaba, la destrucció és tal que on tornaràs? A una casa destruïda? L'ajuda internacional arriba. Bueno, la ONU van arribar fins a Azaz. Azaz és un poble que està a 6 km de la frontera, és totalment alliberat. Si han trigat 2 anys en arribar a Azaz, Alep arribarà el 2025, entens? Em sembla que algú hauria de frenar això. I una zona d'exclusió aèria seria positiva, perquè això vol dir que els avions no podrien bombardejar. I jo no he sentit més terror a la meva vida quan he vist un avió militar donant voltes per bombardejar. Perquè això és terror, entens? I això no et deixa fer una vida normal. Passa qualsevol cosa al món i els àrabs són els culpables de tot i no sé què, però no tenim en compte que els àrabs estem massacrant des d'aquí amb la nostra inacció aquí o amb ocupacions a Palestina o amb no sé què, no? I per mi és un tema important, jo seguiré, no sé. Suposo que cadascú, el qui vol estar informat, està informat. Hem de tenir en compte que aquesta guerra, cada dia pots veure 50 vídeos al YouTube del que està passant, no? Del mateix dia, no? Una guerra que es pot seguir perfectament per les xarxes socials. És una cosa inèdita, no? És una cosa espectacular. Qui vulgui seguir la guerra la segueix.